El que intentarem fer avui és bàsicament explicar què és el bosc a Vandellòs a dia d'avui. Amb una conferència de Marc Castellnou, inspector del cos de bombers de la Generalitat de Catalunya, es van donar per inaugurades dissabte passat les jornades culturals del Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs per aquest 2011. A partir d'aquest any, les jornades estaran dedicades a un tema i en aquest cas s'ha començat pel bosc. En aquesta xerrada, que va tenir lloc dissabte a les 8 de la tarda a l'Auditori del Poble, es va explicar com fer una bona gestió dels boscos del nostre municipi. Començar a entendre la gestió que hem de fer es basa en invertir, en crear boscos de futur, boscos que tardaran uns anys a créixer i que, per tant, no els podem aprofitar d'avui per demà. Tenen aprofitament d'avui per la propera generació. I llavors, entendre això és la base per començar el problema. A partir d'aquí hem d'entendre que el canvi climàtic és un repte, però tenim la sort que en aquest moment estem en un dels cicles humits d'aquest canvi climàtic. El canvi climàtic va pitjor, però va fent pujades i baixades, i és un bon moment per començar. Tenim una nau, una oscil·lació atlàntic-nord en positiu, i això doncs, és un moment relativament bo per començar. Tot i que el clima anirà a pitjor. O sigui, preveiem d'aquí uns anys tindre un clima més similar al clima andalús que no pas al que estem vivint en aquests moments. Castellnou també va explicar que una mala gestió dels boscos incrementa molt el risc d'incendis. Els incendis forestals que tenim actualment són fruit de la mala gestió dels nostres boscos, és a dir, els boscos desgestionats tenen molta càrrega de combustible, però és que la solució que han plantejat ha sigut sempre l'extinció d'incendis. Però clar, a base d'extinció d'incendis apaguem incendis petits, i apagar incendis petits vol dir que es va acumulant vegetació perquè ningú la treu. Però llavors arriba un moment que n'hi ha tanta acumulada que un dia no pots apagar l'incendi i llavors se crema tot. Llavors això planteja el problema econòmic de que tu no pots fer una inversió en el teu paisatge de futur perquè sempre tens l'amenaça de l'incendi que et borrarà la teva inversió. Per tant, ningú invertix en forestal. Per tant, si som capaços de fer una gestió correcta, traient biomassa dels boscos, eliminem el problema incendi. I eliminar el problema incendi favorim poder fer una inversió. Però treure biomassa no vol dir treure tota la biomassa, sinó treure la biomassa de la part central de l'estrat forestal, deixant els arbres que creen un bosc. Aquestes jornades inclouen un seguit d'activitats com són la presentació del projecte Muntanya Endins, una exposició de puzzles, un taller de tints i derivats, l'Aplec de Sardanes, o una exposició fotogràfica que porta per títol Els nostres arbres, les nostres plantes i les nostres flors. Les jornades van començar dissabte, dia 30 d'abril, i s'acabaran dissabte, 11 de juny, amb una demostració de diferents tractaments dels boscos que es farà a la Masia de Castelló. Els que treballem al món forestal, és dir, està molt bé tot el que comenta l'alcalde de ens han protegit la Masia, han fet un bany, han fet un consorci de Serra de la Llaveria, està molt bé protegir el bosc,